Hola a tothom! Hola a tothom. Tot va començar Amb un sopar de por. quan una colla de monstres que tenien gana Anaven a un restaurant Força elegant. de 3 estrelles negres. negres. A la carxofa podrida. No, l'espàrrec pudent. Exacte. Després va venir, El regal de por. ja sabeu que obrien molts regals i que tots eren una mica especials, igual que els dinars, I vull dir, per la mateixa línia. Grans festes, horrorífiques. còctels, Exacte. sandvitxos... Llavors ens hem adonat d'una cosa. Sí. Aquests monstres s'ho estan passant massa bé. Tot va bé i no és veritat, la vida no és així, també hi ha La vida problemes. és complicada. De vegades, sobretot a nivell immobiliari. Aleshores, la Meritxell va escriure un thriller immobiliari perquè tots els monstres... Tornem-ho a dir-ho, thriller immobiliari. Immobiliari. Cookie. Bueno, sí, més o menys. És un thriller cookie. I aquí tenim el llibre, el tercer llibre d'aquesta trilogia. Efectivament, mireu La clau d'aquesta lectura. Obre. Però no l'obrim, no? Fins aquí podem llegir. A partir del dia 26, Una casa de por. a totes les llibreries. Publicat per Flamboyant. Amb el tàndem. Petons. Gràcies!